aquí n'hi ha un producte que és boníssim, que és bo, de per si és boníssim. I després, pues, Bessó de Mallorca, el que fem aquí és com donar-li, transformar-lo i donar-li una altra sortida, una altra cara a aquesta ametlla, és a dir, associar-lo amb, amb llimona i taronja és una cosa molt inèdita. Vull que la gent s'hi pugui sorprendre amb un producte fet aquí, doncs pues, bé,